Sense pluja a la vista, Falset ha hagut d'adaptar el decret de sequera de la Generalitat de Catalunya al seu propi municipi. Ha estat una decisió que s'ha pres després de detectar que el dipòsit municipal de Sant Gregori es troba al 40% de la seva capacitat. Com a primera mesura, el consistori ha contractat dues cisternes diàries per a normalitzar el nivell de l'aigua amb què compta aquest dipòsit. Alhora, però, i per facilitar tot plegat, l'Ajuntament ha establert també una sèrie de restriccions. Aquestes mesures s'han anunciat en un ban de l'alcalde. D'aquesta manera queda prohibit reomplir piscines o fonts ornamentals, regar zones verdes, jardins o zones esportives i netejar vehicles o mobiliari urbà amb aigua potable. També es tancaran totes les fonts per evitar usos indeguts. D'altra banda, també ha anunciat que, en cas d'incomplir les prohibicions imposades, s'aixecarà acta i s'imposaran les sancions corresponents. L'Ajuntament ha remarcat la necessitat que la ciutadania sigui responsable i solidària davant la situació crítica pel que fa als recursos hídrics, sobretot pel cost extra que suposarà contractar aquestes cubes d'aigua diàries durant el temps que sigui necessari. De moment, l'Ajuntament mantindrà els camions cisterna i les restriccions entre 10 i 15 dies. Una vegada hagin analitzat la situació del moment, estudiaran si retirar-ho, encara que el consistori assegura que no dubtarà en allargar-ho durant tot l'estiu si és necessari.